en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Nova edició de la Fira dels Majors a Gandia. La Falla Escolapí accepta la proposta de la Federació de Falles. De gom a gom, així estava el jardí de la Casa de la Marquesa en la primera jornada de la Fira del Major, novena edició que se celebra durant dos dies amb gran varietat d'activitats. Molta música... Que sí que me gusta mucho la música y el baile, sí. No lo puedo evitar. També gastronomia amb la Fideuà de Gandia com a protagonista. Muy bien, muy bien. Ahora no van a dar de comer, se supone. No sé, a ver si nos toca una gamba, por lo menos. I no han faltat tampoc els 13 estants informatius on poden informar-se sobre serveis de teleassistència, salut auditiva, oferta de viatges o cursos. Tot sumat a aquestes propostes gratuïtes perquè tothom puga disfrutar d'elles. Es el primer año que vengo, pero me ha encantado, ¿eh? Hay un ambientazo que es una maravilla por aquí. Demà la programació continua amb una caminata, tallers de pintura, masterclass de ioga, també exhibicions de ball per la vesprada amb sevillanes i tribut. Echer, bailamos y luego cantamos en la coral de Santa Cecilia Venir, que es estupenda, tanto una como otra. Dos jornades amb tot tipus de propostes per a la gent gran, que energia en té molta. Y evidentemente es vida saludable y es una manera de hacer asociacionismo también, porque van a hacer las actividades y se obliguen así y van un combo en amigos y o sea, es un ambiente muy, muy, muy saludable, muy bonito. Y eso es un homenaje para ellos. Sembla que per fi es donarà carpetada al conflicte entre la Federació de Falles de Gandia i la Comissió de la Falla Escolapia. Finalment, aquesta falla ha acceptat la proposta de la Federació i abandona així la via judicial. Així serà un any el temps que estigui sancionada i no dos, com es va acordar en un principi. Durant l'exercici de 2025 no podran participar en els actes organitzats per la Federació, a excepció del sopar de comiat de les falleres majors de 2024, al qual sí acudiran. I això sí, es manté la sanció de dos anys als fallers Miquel Pérez i Jesús Chabeli. Recordem que el problema va sorgir quan es va descobrir que aquesta falla, l'Escola Pia de Gandia, havia creat una nova associació amb un altre CIF a esquena de la resta de comissions. Esperem que amb aquesta decisió es doni per finalitzat aquest conflicte i torni la germanor a les falles de Gandia. Arran d'un cas que hem conegut a Gandia d'un presumpte delicte d'odi per orientació sexual, hem conversat amb els responsables del col·lectiu de lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals de la Safor Valldigna, referent a com ha evolucionat la societat i com és possible que qüestions d'aquest tipus es continuen produint. El president d'este col·lectiu, Ximo López, ha indicat que casos com este demostren que és necessari continuar treballant per la igualtat i ha enviat tot el seu suport a possibles víctimes d'assumptes relacionats amb l'homofòbia. Gandia té que ser una ciutat lliure de LGTBI-fòbia sempre i on tota la població pugui viure en pau lliure. Sobre este tema s'ha pronunciat també la regidora d'Igualtat i Diversitat de Gandia, Maribel Codina. Codina condenava tot cas d'homofòbia i mostrava el seu suport a este jove. En el test que estem i sabent que el que volem tots és el bé de les persones, vulguin a qui vulguin i creguin en el... És que no ho entenc, que em posa un poc nerviosa perquè n'hi ha que apoyar, n'hi ha que apoyar a les persones i n'hi ha que posar-se en la pell de que poden voler a les persones, sigui del mateix sexe o sigui que no n'hi ha. Així les persones totes som i hem d'anar totes de la mà.
La llar dels jubilats d'Oliva estrena nova imatge. Recentment han finalitzat les obres de millora i adequació de l'edifici a càrrec de l'Ajuntament. Amb un pressupost de vora 40.000 euros s'ha realitzat una reforma integral de la cuina del bar de la planta baixa i s'ha renovat la instal·lació elèctrica. Amb la seva nova imatge, la llar dels jubilats d'Oliva s'adapta a la normativa de prevenció antiincendis i ofereix la Q de qualitat. És un centre que tots els dies té activitat, ja no és hores de la gent gran, sinó de qualsevol associació que necessite, perquè són dos plantes i hi ha molt d'espai, con lo qual és un centre que pràcticament no dorm i entonces necessitaven tindre-lo adequat a normativa, sobretot per tot el tema d'aparell i electricitat. I tot això està canviat, la cuina està feta, ara sí que estem fent la licitació per a quedar-se l'adjudicació del bar, de la cafeteria que n'hi ha baix a la primera planta, i ahí estem, però bueno, estem contents perquè en el poc de temps que portem pues les coses van eixint. I entre altres qüestions, també a Oliva, per a aquella ciutadania que puga interessar-se per la taxa de FEM, l'alcaldessa recorda que la seva quantitat no es pot reduir. Explica Pastor que la legislació que regula l'Estat obliga tots els ajuntaments espanyols a cobrir el 100% del cost del servei. La llei obliga a que el que es paga via taxa tens que cobrar íntegrament en el rebuig que la ciutadania paga tots els anys. Però això emana d'un contracte que es va signar per el govern anterior que puja més d'un milió d'euros, que nosaltres a l'oposició vam votar en contra d'aquest contracte, però avui hem de posar-lo en funcionament perquè és el que ells van deixar aprovat. Però val més d'un milió d'euros i aquests diners s'han de treure d'algun lloc. Frutas Amador patrocina els esports. Finalment, no ha pogut ser. A diferència del que va passar al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia tan sols un dia abans, al Guillermo Lagüe, el club de futbol Gandia no va aconseguir sumar una victòria que els donara peu a viure el somni de la promoció. A pesar de la gran mala situació que han viscut durant molt de temps i continuen vivint, 5 mesos sense cobrar els jugadors i cos tècnic de la primera plantilla del club de futbol Gandia, ells ho han donat completament tot. Han sabut respondre esportivament parlant a la situació i han estat vius, a pesar de que semblara una quimera, fins al exactament últim minut. Però finalment el futbol no els ha donat el que mereixien. El club de futbol Gandia caia 1-2 front al club deportivo Utiel i s'esfumava literalment el somni de la promoció. Van remar durant molts mesos, durant moltes setmanes, durant moltes jornades per a intentar salvar-se i arribar a la vorera de la mar, però finalment, i quan quasi estava a punt de poder fer peu i poder salvar la situació, clavar-se en la promoció, finalment no ho van aconseguir. Tant jugadors com cos tècnic van plorar de ràbia, van plorar de pena durant els últims minuts, perquè sabien que a pesar de que s'ho mereixien no anaven a aconseguir-ho. Finalment, el club de futbol Gandia s'ha quedat molt prop de la promoció. Finalment, el club de futbol Gandia diu adeu a una plantilla i a un cos tècnic que es mereixien moltíssim rebre el premi de la promoció i estar, per què no, la propera temporada una vegada més en el club de futbol Gandia. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.